El Consell pretén maquillar, disfressar la retallada d'horari després d'urgències de centres de salut com una simple reorganització horària. I ja està bé. Ni reassignació, ni reorganització, ni replanificació. Això és una retallada en tota regla. Ja portem des del mes de setembre amb aquesta retallada de 2 hores al dia. Però sembla que la intenció és anar reduint cada vegada més l'horari d'aquests punts d'atenció continuada, d'aquests punts d'urgències.